Benvinguts i benvingudes a l'aula de Gralla i Timbal. Comencem! Doncs bé, benvinguts al segon Gralla blog o videoblog sobre gralla. Recordeu que si el que voleu és aprendre a tocar, teniu aquí dalt, de nou us deixaré una etiqueta amb el curs bàsic de gralla, val? Doncs allà teniu per començar a tocar la gralla des de zero, però en aquests vídeos emmarcats de taronja el que faré serà explicar una mica la meva experiència i el que jo vulgui sobre la gralla. En aquest cas parlarem potser de les 20 cançons que més m'han agradat. Anava a fer per gralla, però he fet al final per gralla i una mica el que m'ha agradat de la música tradicional, sobretot a nivell de poder tocar cercaviles i a tocar pel carrer, val? Però bueno, que veureu que moltes cançons d'aquestes o són per gralla o es poden adaptar per tocar amb gralla. Llavors, sense més preàmbuls, comencem amb les primeres cançons. Jo m'aniré ficant els auriculars i aniran sonant les cançons, vale? Jo les ficaré aquí al costat. Comencem amb el primer tema, que crec que és un hit. És un tema que sobretot s'acostuma a tocar moltíssim a Tarragona i a Reus. És un pas doble i es diu Amparito Roca. És un temazo, en aquest cas interpretat per la Canya d'Or. Recordeu que, a més, a sota del vídeo us deixaré els links a tots els vídeos aquests que sonen, val? Molts m'agradaria trobar cançons que s'escoltessin millor, però al final he optat per tirar de vídeos d'internet i que també vosaltres, doncs, si us agrada, us busqueu una mica la vida. Vale? Aviam, Amparito Roca, tocat per Canya d'Or. Temazo, Temazo. Pararà, pararà. És brutal com aquest tema manté una veu principal, els altres dos que van fent una mica l'acompanyament, fins que el tema peta. I llavors és una mica l'eufòria, no?, que genera la plaça quan es toca aquest tema. Per mi és brutal. Bé, no els deixaré sencers, perquè una, no sé el copyright si m'afectarà, i segona, perquè tampoc vull que el vídeo es faci superllarg. Segona. Un altre temazo és un pas doble també, el Patomaire, vale? En aquest cas el tema del Patomaire és interpretat pels grallers La Virolla. No els conec, però bueno, sonen guai. Vale? Ja veureu que és un temazo, també és un pas doble. És un tema que es toca a la Patuma Berga, vale? I que conjuntament amb el de l'Àliga, el dels Nanos, doncs també és un temazo. I una mica com l'Amparito Roca, Hi ha un moment que el tema peta, i quan peta tothom salta i és al·lucinant. I ara peta el tema. Bueno, passem al següent. Vale? El següent tema és un altre pas doble. En aquest cas el tema es diu El Submarino Malvado. És un tema que, a més, he tocat bastant i que l'he disfrutat. Sí que és cert que jo el tocava una mica més ràpid que el tema que he trobat. Vale, el que he trobat d'aquest tema per internet o estava molt desafinat o era una mica punk i tot. Llavors, el millor tema que he trobat era aquest. Si algú em deixa un link amb el tema millor gravat, doncs endavant. L'únic que aquest tema
el tempo és molt més a poc del que acostumava a tocar jo, però bueno, que està bé. Anem a escoltar-lo. Va, està bé, potser no és el gran hit, l'he ficat aquí sobretot perquè és un tema que he tocat moltíssim. Aquest tema és tocat pels xiquets de Reus, vale? I ara passarem a un altre tema, que aquest sí que és un tema que és per fer cercaviles, però potser no és per fer amb els gegants, és per fer-ho amb un esbar o amb un ball de gitanes, vale? Bueno, clar, és que és un ball de gitanes, està pensat per ballar amb gitanes. En aquest cas, el tema és de les violines, d'un grup de corda, vale? De la Carol Duran, etc. I, bueno, us el poso, vale? Ja veureu que és un temazo, En aquest cas està interpretat per violins. Jo l'he escoltat tocat per tres quartans i crec que podria adaptar-se perfectament per ser tocat per gralles, És que és un temazo, I quan peta i tothom crida. Temazo. Passem al següent, val? El següent tema és un tema que m'agrada molt. En aquest cas és interpretat per La Coixinera, que és un grup de Mataró, val? I el tema és un xotis, i es diu En xotis d'Emborina. Val? Principalment jo l'he trobat tocat per flaviols. Vale, per qui no conegui aquest tema, doncs, és un tema d'en Peric, vale? Que és un flaviolaire que hi havia a Mataró i que va fer molts temes, en veurem dos, en Xotis i la polca, vale? Xotis d'Emborina i la polca d'Emborina. Però també l'he escoltat tocat doncs, per tres quartans i de diverses maneres. En aquest cas concret, no és només per flaviol, sinó que el que hi ha és tota una base electrònica i a dalt hi ha doncs, tota la melodia tradicional, ja veuràs, amb guitarres també, etc. Ho veieu? Vale? És una mica la línia de La Coixinera, A més que crec que d'això em van fer un flash mob. I és un tema que també el podrem adaptar per tocar amb gralla, Bueno, i passaríem al següent. El següent és un tema totalment diferent al que hem escoltat fins ara. És una cançó del Llibre Vermell de Montserrat, val? El Llibre Vermell és un dels primers llibres escrits on
hi ha anotacions de... o s'hi troba les primeres cançons escrites, vale? El llibre vermell de Montserrat. Segurament molts de vosaltres, si el coneixeu, és perquè l'Elèctrica d'Arma va fer una versió a saco de ràpida i molts grallers l'han adaptat al carrer amb una sola veu i un bombo que fent pum, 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 pum. Lluny d'allò, jo vull que escolteu aquest tema, vale? Jo l'he tocat amb tarotes, l'he tocat amb gralles i és una passada. Hi ha una primera veu que fa... pararà, pa, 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 parararà, pa, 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 para, pa, pa. Llavors veureu una segona veu que va fent pa, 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 vale? És un altre rotllo, cada veu va independent, però juntes, no és una passada, escolteu perquè no té desperdici. És un cant religiós, és un cant com a la Verge. Crec que és un cant a la Verge, després us ho buscaré i us ho confirmaré. Però diria que sí. És que és una passada, Vale, és una passada, però hem de passar al següent, que si no es farà etern. Bueno, el següent tema és un tema interpretat pel Bufalodre, on hi ha entre ells doncs, en Dani Carbonell, vale, i gent amb nivell. El tema és preciós i es diu El bon Jesús. És un dels temes que es toquen en grups de minstils, igual que, per exemple, el Mossèn de Vic. Vale? Que no l'he ficat en aquesta llista, el Mossèn de Vic, però que també és un temazo. Vull dir que si teniu oportunitat d'escoltar el del Mossèn de Vic també és un temazo, però jo prefereixo el bon Jesús. Anem a escoltar-lo. Se sent una mica així perquè està gravat al carrer, però ja veureu. És un temazo també. Vale, i anem al següent. El següent tema bueno, és els Gegants de l'Ordal, és un tema que també he tocat molt i no només l'he tocat amb els grallers de Premià de Mar, sinó que l'he tocat amb diversa gent, vale? Es diu Els Gegants de l'Ordal, és un tema que és bastant guapo, no és potser lo top de lo top, però jo l'he ficat en aquesta llista perquè l'he tocat moltes vegades i m'agrada. Vale? En aquest cas fica Lluís Tomàs, suposo que és una audició, em sembla que està molt pixelat, però crec que és l'Efrem Sebastià també que està tocant aquí. Anem a escoltar-lo i veureu que és un tema guapo. És un tema que
A més té un rotllo molt guai per la gralla de claus. Vull dir que per començar a treballar les claus amb una gralla dolça és un tema de puta mare. Ja us dic, crec que és l'Efrem Sebastià, no el veig gaire bé perquè està pixelat, però bueno, i que toca molt bé. Anem al següent vídeo, vale? És una cançó que se'n va una mica del que també hem escoltat fins ara, és una cançó que es diu Cotes, és una cançó que es diu Cotes, aquí fica interpretat per Sona Gralla, Roger Oliver, vale? I suposo que són els seus alumnes, vale? Crec que en el vídeo ho diu. De totes maneres, ja veureu que és un tema així, com us he dit abans, és un altre rotllo, és un tema en plan moros i cristians, val? És un altre rotllo els cercaviles de, jo que sé, el típic pas doble o el no sé què, és una altra història, escoltem-lo. Està gravat també amb una càmera, vull dir que... Però bueno. És una altra història, això, Però és un tema que m'agrada moltíssim, A més, és un tema que sí que, a diferència de molts altres temes que acostuma, quan menys grallers hi han, més afinat acostuma a estar i això, és un tema que aquest acompanya, no?, que hi hagi diversos grallers, sempre i quan estiguin afinats, però és un tema que agraeix també que hi hagi potència, és com molt gran. Anem a passar al següent, aquest és un tema valencià, el coneixereu quasi tots, vale? És un tema que a més jo he tocat moltíssim, el tema es diu El cant dels maulets, vale? I bé, si voleu la història, a internet hi és, vale? És un tema antic, i acostumen a tocar-lo dolçaines, vale? Jo l'he tocat amb gralla, ja veureu que normalment s'acostumen a fer tres, una primera veu que fent després una segona veu que entra una mica més tard, que fa i llavors hi ha la part de baix que fa pom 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 pom, que seria la veu que va per baix, vale? Quan queden les fiques totes juntes és molt guai, i llavors el que s'acostuma a fer és a tocar el tema, i entremig del tema jo he escoltat a València molta gent que l'acostuma a cantar la part de la lletra entremig. Vale? Us fico aquest vídeo que és del tall, vale? Que ells se'l van tocar moltíssim, i bueno, l'escolteu. Aquí no hi ha gralles, és evident. Hi ha la dolçaina. És un temazo, per mi... Per mi és el top per carinyo, sobretot per carinyo, no perquè sigui un temazo, que ho és, però pel carinyo que li tinc a aquesta cançó. Vale, anem al següent, en aquest cas, temazo que m'encanta, aquest sí que està al top alt de la meva llista, interpretat pels Ganxets, vale? I és el Graller. Si no el coneixeu,
pas doble. Com es noten les dinàmiques, de fluix a tocar fort, és espectacular. I d'això fot molts anys ja, No sé si us heu fixat, però a molts dels vídeos sempre hi ha les mateixes persones tocant. Vale, anem al següent vídeo. El següent tema és el Ball de Noces d'Arenys Amunt, és un hit que he tocat, bueno, si no l'he tocat 20.000 vegades no l'he tocat mai. I en aquest cas, doncs, és Cobla la mitja lluna, vale, que l'interpreta. És una copla mistress, vale, on hi ha doncs, tarotes, sac, un trombó, un flabiol, un baixó i les percussions. Podeu adaptar-ho a gralla, Això sí, a gralla seca hauríem de fer alguna trampilla, però bueno, amb claus no hi ha cap problema. I així es va repetint en bucle, és un temazo també. Ja et dic, si no l'he tocat jo amb grallers, amb tres quartans, bueno, una passada. Va, anem al següent, ja queden menys. Polca d'amborina, una mica com el xotis d'amborina, vale? Bueno, i aquest és un rotllo una mica estrany, vale? Amb el flabiol, ja veureu que té uns tocs així com una mica electrònics. Amb l'acordió diatònica també, vale? Per qui no el conegui, les persones que estan tocant, hi ha en Manu Sabater, en Pau Benítez i en Blai a l'acordió. Vull dir que els podeu buscar i fan coses de puta mare, Vale, si passem al següent tema, és un temazo que des que el vaig escoltar em va agradar molt. És una versió, normalment aquest tema es fa amb guitarra, i és una versió a gralla que és el Tico Tico. Impressionant. En aquest cas, Jordi Mestres interpretant doncs ell sol, el Tico Tico, i és un temazo, escoltem-lo. Ara baixa el nivell de la cançó, vale?
veus? El nivell baixa, baixa, i ara, després tornarà a pujar. Mireu, mireu com el tema no és uniforme a tot volum, sinó que hi ha aquestes dinàmiques superxules. I a nivell de digitació també és una passada. Temazo. Anem al següent tema. Aquest tema m'agrada molt. És de la Canya d'Or. La Canya d'Or, Jaume Aguza, bueno, una passada. Tango Virtuoso, val? Veureu que aquest tema també té moltes dinàmiques, vale? Moltes baixades de volum, pujades, a més el videoclip doncs, té la coreografia una passada, ja veuràs, escolteu-lo i mireu-lo perquè val molt, molt la pena. És impressionant, Com estan harmonitzades les veus, és increïble. No és un tema potser per tocar en un cercavila, és evident, vale? Però bueno. I que després toca el tema, Però bueno, temazo, escolteu-lo perquè... Va, i passem al següent vídeo, que si no se'ns donarà aquí les 500. Següent vídeo és Ball de l'Espolsada de Premià de Dalt, Ball del meu poble, vale? L'Espolsada és un ball pensat per tocar en un esbar, val? Tipus gitanes, etc. L'Espolsada consta de diverses parts, en aquest cas són com 3 grans parts, i nosaltres ens centrarem en una part que he tocat moltíssim i la toco cada any a Premià de Mar quan fan festa major al Despertar dels Penjaculpes, doncs porto ja uns quants anys tocant-la, ja sigui amb 3 quartans, ho he fet amb piano, ho he fet amb flaviols i guitarres, bueno, cada any ho canvio una mica, però el tema bàsicament és això i és un temazo, i a més del meu poble. És un tema, en aquest cas, està gravat en plan molt sardanístic, però que el podríem adaptar, ja et dic, a 3 quartans, a gralles... Què, us agrada o no? Tema de Premià de Dalt. Molt guapo, Molt guapo. Va, anem al següent tema. És una dansa... Bueno, és un... En aquest cas és un tema que està tocat per Misterers de Lleida. És una contradansa en Jeroni. Però, bueno, que com al llarg del que ha passat amb moltes cançons tradicionals, n'hi ha moltes que s'assemblen moltíssim. Per exemple, el Ball de Nanos de Tarragona, sembla que és la del pam, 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 parara, pa, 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 pararara. És pràcticament igual. A mi m'agrada més aquesta,
Però bueno, que és un temazo que escolteu-lo, que val la pena. Doncs això, temazo tocat en aquest cas pels Ministrers de Lleida. Passem a un altre tema, en aquest cas és els caçadors de Canyet, vale? En aquí veureu que està tocat amb també un grup, en aquest cas és Tres Quartans, val? Els mateixos que teníem abans, Bufalodre, on hi ha en Dani, i poc més, escolteu-lo. Penseu que aquest és un tema que, encara que estigui tocat així, és un tema que està pensat per ballar amb ball de bastons, vale? Per tant, podríem fer-ho només amb un flabiol, o el podem adaptar fins i tot a gralla. Jo l'he tocat amb els grallers. Temazo també, temazo. I ja per últim, aquest no l'anava a incloure en el grup, val? Si quan compteu les cançons, però és un tema que crec que es mereix estar aquí, bàsicament perquè és mític, vale? Es toca en molts llocs més com a final de festa o en llocs molt festius. És una cançó d'una sèrie que es va donar per TV3 ara fa anys, que el protagonista de la sèrie el que fa és una mica salts en el temps, vale? I és humor negre. No sé si l'heu vist mai, però es diu L'Escurçol Negre, la sèrie, i és un temazo. A veure si trobo algun vídeo i el podem ficar, vale? Vale, he trobat aquest que està gravat amb una càmera de vídeo, en plan festiu, però crec que demostra una mica el que és l'escurçó negre, val? És impressionant, eh? Impressionant, impressionant. Impressionant. Bé, espero que us hagi agradat doncs, aquest segon videogralla o videoblog, o com li dèiem, el gralla blog.
Espero que us hagi agradat i encara que s'ha fet també molt llarg, quasi com el primer, doncs res, que espero que us agradi molt i ens veiem en el següent vídeo de l'aula de gralla i timbal. Adeu!